Podem dir que ja hem arribat als 300 municipis. Here we go! Molt bon dia! Dia importantíssim avui. De fet, estic aquí amb el Mariuís i el famosíssim Bruga, que va funcionar molt l'altre dia. I estem al poble que serà el meu municipi número 300 de la meva col·lecció. De fet, estem a un poble superfamós, que és Besalú. Ara acabem d'entrar, acabem d'entrar al poble. I la idea avui és fer 3 municipis garrotxencs, que de fet no havia fet ni un. Havíem estat a Olot, però no l'havia visitat bé. I avui serà el dia. Bueno, ja estem a la plaça principal de Besalú. És que avui ruta poca, avui serà més ruta amb cotxe. Però bueno, avui caminar poc, no sé com durarà. De fet, la idea d'avui és que el vídeo siguin de 2 rutes, perquè tenim ruta ara dissabte, que és on estem avui, i demà també tenim altres pobles a visitar. I a veure si és veritat, perquè amb la tonteria, Besalú és un dels pobles que diuen que és els més macos de tota Catalunya, sinó el que més. I jo no he estat mai aquí. O sigui que espero que les expectatives tan altes al final siguin realistes. I tots els dies aquests fent una merda de temps i anaven a dir que avui anava a ploure i no sé què, mireu el cel. I a part, amb això del temporal aquest i tot això, mireu com està el riu. Cau aigua a saco, Que de fet aquest és el riu Fluvià, que a Poblenou tenim el carrer Fluvià, o sigui que és graciós veure'l aquí. Hem trobat quins són aquests, just al davant del pont de Besalú. I entrem al famosíssim pont de Besalú. Avui turisteada màxima, avui, perquè farem Besalú, Castellfollit i Olot. Però estem fent els bàsics de la Garrotxa. Que estic acostumat a anar a pobles on no en trobo 2 persones en tot el dia i aquí està tot ple de turistes, sobretot espanyols, hi ha moltíssim espanyol. Que en un principi avui la idea era anar a gravar a Pinós, al centre de Catalunya, però al final doncs aquest dilluns va ser el foraster i el vam fer el foraster aquí a Besalú. I al final doncs mira, ens vam emocionar i vam dir, escolta, si fem el municipi número 300 aquí a la Garrotxa, i al final és on hem vingut. I com ja és tradició, com a cada vídeo, mireu què hi ha aquí. Una puta furgoneta d'Amazon Prime en tot el centre de Besalú, tio. Vaya locura. I ara ja sí, havent visitat Besalú, podem dir que ja hem arribat als 300 municipis. Here we go! Ja hem parat una mica abans a un mirador per veure Castellfollit de la Roca des d'aquí, que és on es veu les vistaques. L'únic que hi ha un pedazo contrallum, però hem pillat mala hora, però és la part guapa d'aquest poble, clar. Seguim la sèrie de puntuant fonts, font de Castellfollit. A veure què tal. Ojo, doncs està bona, No sé si tant com els altres pobles aquests que més m'han agradat, però 8,63. Està bastant bona. I abans estàvem allà baix, ensenyant-vos des de dalt el poble, i ara estem a la punta de tot a dalt. Que aquí teniu de nou el Fluvià, i allà darrere, aquella carretera és on estàvem abans ensenyant el poble. Bueno, estàvem una mica més cap allà. I aquí hi ha un pedaç de bassal que flipes. I ara ja sí, Castellfollit de la Roca, municipi número 301 de la col·lecció. Us hauré deixat uns vídeos, però ens he fotut una comilona aquí que flipes. Mira, farem sponsor, Can Guix, a Olot, que es menja de puta mare i a més superbona gent. La senyora que ens ha atès, tot de memòria, fotia taules de 10 persones i tot el menjar que s'han demanat a memòria, tio, a memòria. Impressionant, molt bo, I ara, després de zampar, toca visita per la capital de la Garrotxa, Olot. Ja estem aquí visitant el cràter del Mont Sacopa. Pujarem aquí a l'església i ja ens anem cap a Barna. Totxa aquesta aigua, Tu, Marc, quina nota li poses? Què li posem? Jo crec que un 8 també. 8? Ja, és que l'altre li poso 8,6 he posat, que m'he emocionat jo crec, Però aquesta està molt bona, jo li poso 9... Quantitats, però és que tampoc té molt de sabor, el que passa és que no té gust de ferro, 9,18. L'altre estava ferrosa. Jo un 9,18 li poso. Jo 8,25, va, 8,5. I ara ja sí, podem dir que hem visitat la capital de la Garrotxa, municipi número 302, Olot. Dia de baix, si no sale així, però un amic meu
Bueno, doncs passem al segon dia. Això ho gravo en veu en off perquè vaig gravar molt poc planitos, perquè volia gaudir una miqueta més del dia, perquè vam anar a visitar a un amic de fa molts anys, un company de la primària que feia 1000 anys que no veiem. De fet, va ser el que em va venir a recollir el dia aquell que va ploure un huevo i em va salvar la vida, que era en el seu poble, Sant Jaume dels Domenys, que és un dels dos pobles que vam visitar el diumenge. Però primer el que vam fer va ser pujar al Castellot, que és una muntanya que feia molt de temps que volíem pujar amb els amics, i aquest forma part de Castellví de la Marca. Després vam anar a dinar a casa seva i vam visitar el centre de Sant Jaume dels Domenys i després Llorenç del Penedès, que van ser els dos municipis del Baix Penedès que subem per la col·lecció. Així que al final d'aquest cap de setmana ens quedem en 304 municipis visitats. La costa. Així. Es magnética. Mira, aquí surt el... Qué líquido. Com mola. Què fas? Perquè es vegi l'església. Ah, que estàs gravant. Ara es caurà, eh? A veure. Saps que sortirà el bloc als teus mocs, no? Però hi haurà bloc o no? No, això no em pots posar el vídeo. Bueno, i amb aquestes vistes a Skyline de tot Olot, acabem el nostre vídeo. Dia guai perquè hem arribat als 3 municipis, hem visitat els 3, jo crec que els 3 pobles més famosos de la Garrotxa, i ha estat un dia molt bonic. Així que merci a tots per arribar fins al final del vídeo i ens veiem a la pròxima. Adéu!